nou. El Batalletes, tal com l'heu conegut durant aquests 3 anys i mig, arriba a la seva fi. En aquest temps ens hem fet grans, com ja heu notat, i a partir d'ara tindrem altres ocupacions. Però ens volem acomiadar amb el millor del millor de l'arxiu de Ràdio Televisió Cardedeu, o el que és el mateix, l'APM dels primers 10 anys de Ràdio Televisió Cardedeu. Hem buscat les imatges més divertides del 1982 al 1992 i esperem que ningú s'ofengui perquè amb aquestes imatges queda palès que Ràdio Televisió Cardedeu s'hi ve a prendre i a passar-s'ho bé. I comencem amb un recull que hem anomenat embarbussaments i embolics de paraules. Avui, bona nit, avui dia de Nadal comencem l'emissió 361 de Ràdio Televisió Cardedeu. Ara els presentem Cardedeu Informatiu, avui dedicat a les festes nadalenques. Ah! Ah! Seguidament us passarem al Cardedeu Informatiu. I després... Vinga, d'acord. Començarem el Cardedeu Informatiu d'avui, el primer d'aquest any. Hola, bona nit. Potser aquesta emissió no serà especial, però el millor sí que serà sonada. Presentem l'emissió de Cardedeu, Televisió Cardedeu, 1886. A 1888 metres, però... S'han disparat 4 salves, perdó. A la vi, Cardedeu. Ah, és un... Cardedeu, la Garriga va ser ajornat. Anava a dir els resultats, però veig que no hi ha resultats. Els nostres equips de Ràdio Televisió Cardedeu van enregistrar la primera part de l'equip. Del partit, perdó. També fer-vos saber que diumenge, dia 9 d'abril, a 1:15, hi haurà un partit de balonmano entre el Cardedeu i balonmano Portinyà. Que no se us passi pel cap de perdre... És igual, deixem-ho estar. Avui el podreu veure després de l'informatiu. Resultats de l'embol són els següents. A la B masculí, la Roca... Bé, sembla que es va suspendre el partit pel que posa en el paper. Una nota que no sé si els expliquéssim bé en anglès, gràcies i mercès a les lliçons de Follow Me. Pense de la visita de Cardedeu? Bé, avui tenim un informator... Què dic? Un informatiu. I abans de finalitzar aquesta 146 emissió... I nosaltres hem volgut fer-ne un reportatge. Bé, aquestes coses tan transcendentals em trastornen. Tornem-hi. Abans us he dit que preparéssiu les brases, però val més que prepareu les graelles. Demanem perdó als telespectadors i continuem l'entrevista. Això és així, vull dir, no entrem en aquells esquemes rígids del que suposa una televisió estatal. I bé... Joan, agafaré el fil en honor teu. Tot seguit, us oferirem el Cardedeu... Hòstia. D'una família. Bé, tot seguit donem pas a una altra notícia. Em diuen que entrarà... Bé, déu-n'hi-do. Bona nit. Ara acabarem, ja tornem a actuar. Va, ja està a punt, acabarem per fer-ho. A partir de les 8 del vespre, la Mireia Vicente m'està fent notes. La pluja va presidir durant tot el dia, però això no va fer que no assistís la gent. Però qui és primer bona nit, ella? Qualsevol! Jo, perquè llavors tu... Ah, no, tu ho dius. Ara estic amb totes dues. Tu dius tu, ho dius tu. El primer tu. El primer, ja, clar. Tu, bona nit, i tu, bona nit, va. Avui dilluns, dia... Comencem l'emissió 461 del Cardedeu.
però primer sona tot allò. Na, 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 na. En el número 2, cares rares i riures. Hi ha més pocos perquè tones. Seguim. Al meu costat. Sembla ser que no estan a punt aquestes imatges. Ell fa naturalesa viva. Realment... Divendres passat al vespre. Hola, bona nit. Ah, estava repassant els actes que us volem oferir per la setmana que ve, malgrat la calor. Públic, que tenia a més la voluntat de que participés tothom. Llavors, el que hem intentat... I ens cobreixen aquest acte. Convergència i Unió. I seguim. No pot ser, si jo us dic que està tot a punt, està tot a punt. Bé, tenim el senyor Comas aquí. Esperem que sigui l'agrat de tots vosaltres. Com heu pogut veure, espectaculars aquestes imatges de la celebració. I en el número 3, un clàssic. Tot és culpa del directe i els problemes tècnics. Sembla ser que tenim problemes. I ara donem un altre pas en aquest seguit d'activitats blaugranes, perquè tal com dèiem, a l'hotel Princesa Sofia de Barcelona tingué lloc també la presentació, a part del vídeo, de... El reportatge hagués pogut ser més llarg, ens van acabar la bateria. Estan tots amunt! Sembla ser que no estan a punt aquestes imatges. Bé, esperem que puguin estar aviat. Bé, aquestes imatges potser no gaire logrades, però en aquells moments ho eren, ja que, i perdoneu-ho perquè aquesta realment és una gravació històrica. Com podeu veure, aquests són els problemes i les avantatges també de fer els programes en directe. Avui comencem, retornem a començar altra vegada. Bé, avui sembla pas que no és pas el meu dia, perquè una altra vegada m'he equivocat, us demano disculpes. Sembla que hi ha algun petit problema. A la que proporcionarà això, com veieu, directe, tindrà un panic carton. I per una falla tècnica en el nostre videotape recorder número 38, el vídeo que feia referència a la visita de Ses Majestats Reials no ho ha passat en condicions que vosaltres mereixeu i ara us el repetim. Bé, aquestes imatges, com heu pogut comprovar, no estaven del tot a punt pel que fa a la nostra tècnica, als nostres aparells. Bé, com podeu veure, no us oferirem de moment les imatges sobre l'envol. Tenim petits problemes tècnics. Estem en el local provisional, ens estan construint el nou local i realment no sabeu el que és estar aquí perquè... Bé, ens haureu de perdonar una altra vegada, però si us explico el que ens ha passat no us ho creureu, per tant, el més que no us ho expliqui. Podreu comprovar que l'informatiu, el Cardedeu informatiu, us l'emitim en directe degut a que el passat dilluns 10 de setembre vam tenir una mica de problemes. Bé, us faré una prova.
Ara em sentiu. L'any que ve podem tornar a trobar-nos aquí, en aquest mateix estudi, amb menys calentura per part dels focus, perquè realment estem suant. Hi ha un altre dels protagonistes, no hi ha connexió, novament, no tornaré a anunciar més connexions, si venen que vinguin. Són coses, us estem marejant ben bé. Us provarem, doncs, en lloc d'una connexió, connexió, no connexió, sí connexió, ja ho estic veient, sí, una connexió, sí, amb l'Ajuntament de Cardedeu. Què fan? Nosaltres? No, no cal, tampoc. Sí, sí, posa-li aquest, cau petit, no va. Ja se n'en foten. I continuem ja. Diuen que el micro que tingués el número 3. Demanem disculpes pel que acaba de passar, però hem tingut una sobrecàrrega elèctrica. Bé, com us deia, molta gent ha marxat a fora, ens hem tingut que espavilar nosaltres i per això us volem demanar, si hi ha hagut alguna petita errada tècnica, si us plau, doncs que ens perdoneu. Entra tu. No, no, no es veu res. No es veu res per entrar. Molt bona nit. De fet, els nostres companys de realització, la majoria són estudiants, han acabat el curs i per tant estan molt contents i fan molta gresca i en un moment d'aquests de relaxament han fet oblidar el control de la síntesi, és per això que no la tenen molt a punt. Aquest petit reportatge que esperem oferir-vos ara mateix. I acabem ja aquest Cardedeu informatiu, un Cardedeu informatiu, en aquest cas una mica de bòlit. Heu de comprendre que és el primer dia després de les vacances i encara trobem a faltar la gent que ha fet vacances, la gent que ha tingut vacances, doncs no se sap encara si està de vacances o està treballant, per tant... En el número 4, el que hem anomenat cutrismes, o les coses que hem fet que han fet que aquesta televisió fos més que una televisió. La gent que s'ha disfressat, la gent que ha fet anar la seva imaginació i les coses que hem fet per passar-nos-ho molt bé. Bona nit, des de les alçades. Fot un fred de caldeu. Cada any, a l'estiu, comença a Cardedeu i a la majoria de tots els pobles la vacunació contra la ràbia. Si cas, sisplau. Aquest és el protagonista de l'espai que tot seguit veurem. Els de Televisió Cardedeu a l'estiu donem voltes i voltes buscant la millor informació. Perdoneu, perquè estava aquí amb una altra butlleta de la Loto Ràpid, però no hi ha manera, no m'ha tocat res. Diuen que toca, de tota manera. Bé, jo ara he perdut els papers i no sé què és el que toca ara. I com podeu veure, encara que no amb tot el seu esplendor, ja que la càmera és en blanc i negre, les nostres roses confirmen aquesta actualitat. Bé, sembla ser que ve una imatge del carrilet, veig el seu president, el senyor Ribas, no? Endavant, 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 això és en directe. Altra vegada situats, suposem que, com podeu comprendre, i repetim, ens fem pesats, però és cert, la manca de local, en aquest cas, comença a ser greu com que acabeu de veure. Bé, dintre. Ja, això és el directe, ja que passen 25 minuts de les 10 de la nit. I ara hi ha res més, sinó que dir-vos que... A veure, un moment. Bé, evidentment, ja ho anava a dir, que ara aquí en directe tenim l'escriptor, el crític de televisió, se'm cauen els papers, el crític de televisió, el polític, el Manolo Vázquez Montalbán. Bé, nosaltres sí que actuem avui en el programa amb una mica de vent, pluja una mica improvisada, però de tota manera molt bona nit a tothom i fins al proper dilluns. Evidentment, aquí no ha fet massa soroll, però suposo, i perdoni, m'haig posat la primera, perquè potser és que la teniu més a l'hora. Ah, aquesta és la meva. D'aquí un mes, el programa 150. Ja han trucat més persones durant aquest reportatge sobre Antoni Comella. Força, Barça! Força, Barça! De tota manera, que comenceu amb bon peu aquest any. I... Ara mateix, també, perquè abans de que marxem d'aquí encara hem de recollir molts trastos i podeu trucar. 846-1502. Molt bona nit. Bé, amics, que us penseu que això va de broma, la veritat és que no, perquè tenim goteres aquí darrere, hem tingut que posar un pot. Llançar-les en l'aire i replegar-ne. Espereu, que tornaré a repetir una mica, n'agafaré unes quantes, eh? Les tiraré i en replegaré una. Bé, ens enrotllem tant perquè avui realment tenim poc programa, no? Vull dir,
Sí, re. No tenim re perquè tenim... Espera't. Què passa? Que hem de començar, dius? Categoria A, E, M. Categoria B, M, E. Manel! Manel! Per acabar, què hi ha? Ah, que te'n vas anar a Banyoles a filmar, dius? Del llac, veurem imatges del llac. Justo el negrito de l'Àfrica tropical. Perdoneu una mosca. Bé, ja us ho contarem després el que tindrem. Endavant, Jordi. Bé, gràcies. Joan, ei, corre'ns alt. Què passa? Ah, hola, hola, bona nit, ai, Déu meu. Bé, el ple, el ple comença molt tard, com sempre, bueno, un quart d'hora tard, com sempre. Hola, bona nit, com anem? M'heu agafat per casualitat, aquests dies estem treballant i de valent. Bé, fins aquí ha estat el bloc esportiu. Ah, bé, la mama. Les notícies. Malauradament. Bona nit. Hola, molt bona nit. Avui és 30 de desembre de 1984 i avui l'emissió hauria de ser una emissió sonada. Hi haurà a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu. La coral Cardedeuenca i que va tenir lloc al local de l'Esbarjo durant l'any 1984 i durant... M'anunciar la propera notícia d'avui. Els avis, com cada any... Molt bona nit. Avui, en dia 12 de novembre de 1984, comencem una nova emissió de Ràdio Televisió Cardedeu, la número 136. A l'emissió d'avui podreu veure el Cardedeu informatiu. Desitjant que aquesta emissió d'avui sigui del vostre grat, comencem ja, tot recordant que tenim la gota freda al damunt, però no tenim por, per això ho havíem sortit al carrer. Bé, temperatures horroroses, no sé, una miqueta potser haureu notat en els nostres platós. I com no, força referències a la festivitat de Reis, que com podeu veure ens han deixat força regals aquí a Ràdio Televisió Cardedeu. Molt especial, definitivament molt especial, perquè el que hem de sortejar és un xai. Com que em penso que de moment el xai el tenim viu, doncs no hem acabat de gosar de portar-lo als estudis de televisió de Cardedeu. Està a punt? Sí, ens diuen des de control que sí que està a punt, doncs endavant l'entrevista amb el Miquel Oller. Ah, us hem de dir, perdó, Joan, aixeca. El divendres passat, com el segon de cada mes, ple municipal a l'Ajuntament de Cardedeu. Ok. Entendreu, quan arriben aquestes calors, les mosques es fan insuportables! Ja sóc aquí. Bona nit a tothom. Sóc en Quimet, director general de l'equip número 4 de Televisió Cardedeu. I el realitzador podria tenir algun sistema més de refrigeració, perquè nosaltres no tenim... Com hem pogut veure, era una peça d'humor, una peça refrescant. Com dèiem, per aquestes caloroses nits de Cardedeu que fan suar ja gairebé tothom, i sobretot aquí, amb els focus. El proper dia 29 d'agost, a les 8:30 de la tarda, tindrà lloc en el casal del jubilat una important cursa de regata. Que no havíem provat mai. Aleshores us volíem dir que, atenció, aquest dissabte 6 d'agost, el pròxim, tindrem teatre, com cada any... Un Cardedeu, sí, ja veiem aquí el 5-0. Esperàvem que això es solucionés i semblava que anava pel camí. Pots seure? Un moment. Perfecte. Sí. Escolta... Com veieu, a Televisió Cardedeu estem mancats d'espai. Però no pas de moral. Diari de l'emissió número 67, avui de la mà de l'equip número 4. Comencem ara un programa dedicat a les festes del Carnaval aquí a Cardedeu. No només la Mili fa home, sinó també la tele. I avui ens agradaria felicitar en el Jaume Colomer, que fa 18 anys. Òbviament, els 18 anys és una data especial. A la proposta... Esperem que els 18 anys li serveixin per centrar-se una mica. Molt bé.
Podríem pas acabar el programa d'avui sense fer unes referències típiques del Nadal. Doncs bé, nosaltres ens disposem a remullar-ho una mica. El profit serà per nosaltres, però a la salut vostra. Doncs ara sí que sembla que canviem d'informació i passem a esports. Bé, amics, donem ja per acabat aquest programa especial mogut fi d'any. Seves les càmeres, aquestes en són les imatges. Bon any en nom de tots els col·laboradors. No ho sé. Joan, per què portes bigoti? I ara sí, ja, prou, s'ha acabat. Diu. Però això no pot ser. Bona nit. Avui comencem el Cardedeu informatiu amb la notícia, sens dubte, més important de tot aquest any 1991. Avui, finalment, tinc un micro que funciona. En el número 5, que anem acabant, imatges divertides que han protagonitzat gent que no era de Ràdio Televisió Cardedeu. Fins un mes que us sentiran aquells. Ràdio Cardedeu, freqüència modulada 90.0 megacicló. No presentem cap curset, no presentem cap pel·lícula, no presentem cap obra de teatre. No. És només una pregunta, ja canviant de tema. Televisió Cardedeu acaba de fer 10 anys, la primera televisió local de l'estat espanyol. Sí, senyora. Des de la Generalitat. Sí, senyor, perdó. Sí, senyor. Des de la Generalitat. És que m'estava mirant una senyora i he dit sí, senyora, saps? Però sí, senyor. Això... L'Assumpció de la Verge Maria, i que és la patrona de la parròquia, evidentment. I a la finalitzar aquesta missa es van cantar els goigs que es van reimprimir per aquesta ocasió. I jo, per què no? I d'ell. No ho vull dir! El plan que teniu vosaltres, però si és que voleu fer aquesta política, us demano aquí mitja hora cada dilluns per mi. Perquè vindré cada dilluns més de mitja hora. I res més, no us haig de dir res més. Sinó que verdaderament hi ha coses que no s'haurien de fer en aquest poble. I res més. Nosaltres creiem que està exercit aquest dret de rèplica i l'emplacem en tot cas... I finalment... Finalment... Finalment que ara, quan acabi de xerrar aquí, aniré a saludar els meus companys i aniré a casa a veure si sóc una miqueta i m'ho passo una mica bé. I moltes gràcies, home. Moltes gràcies, Alfred Lloquet. És el meu gat Pichu Pichu. The place where you live, now pays no. Think about direction, wonder why you have it now. Això és Cardedeu 10. We are going to be on the ground. Your head is there to move you around. Mira, me voy a abarcar porque sí que es una experiencia muy importante, entonces creo que es un momento por el que todos tenemos que pasar. Hay que abarcarse. Va, posa-la. Mama, que la tele de Cardedeu és un rotllo. Posa-la, la tele, que t'ha dit l'avi. L'has de posar, posa-la. No, posi trompacio. Què vol dir trompacio? Un trompazo. Un xot allò que m'he donat. Va, nena! Que tipeu bé el tió i que cagui molt li bo. Jo vull veure el Gifel. Això és un texto, que s'ha de mirar, s'ha de mirar els horaris i tot això. És un rotllo. Trompatio. Trompatio.
pares, el teu pare, el mare, el teu pare ha anat a la tele parlant amb ells perquè s'organitzin, fossin un director, fossin una persona responsable, que organitzi, que comencin a l'hora i tot això. I aviat ja començarà, mira, ja començarà. Un bon cap d'any amb el raïm i tot allò. Un bon, doncs, començament d'any l'endemà. Ja? Sí? Hola, bon Nadal. Perquè... Tornem a repetir! No m'agrada, horrorós! Que bo. No us penséssiu pas que això nostre sigui buca... Els invents del segle XX presenten... La tele de Cardedeu. L'any 1980, Televisió Espanyola va veure trencat el seu monopoli per... La tele de Cardedeu. No, ja. Sí, ara, per Televisió Cardedeu, pots felicitar a qui et doni la gana. Tiraràs per la tele i els teus amics tindran enveja. Sí, sí, truca ara al 8846-1502. Entesos? Papa, jo vull ser telero. Papa, jo vull punxar cintes. Papa, jo vull fer entrevistes. Perquè són tots molt simpàtics. I només puc felicitar la iaia per això. No, a qui vulguis. Pots felicitar la iaia, a l'avi, al teu nòvio. Més. No, senyor, senyor, ¿me pone un litro de energía? Diu conejo. No, jofota. Com li va? Faci unes declaracions. Són 10.000 paraules i recordem que encara n'hi queden unes quantes. I doncs, molta sort. Que li vagi bé. La que llevo una gran alegría es de comer y estar con ella, con María Teresa de Calcuta. Ella fue la que me lavó los pies, me cortó las llagas. Va, caminem. Res més per part nostra. El Batalletes tornarà al setembre, però amb un altre format. Perdrà la nostra càlida presència. Ha estat un plaer explicar-vos en aquests 3 anys les joies que hem trobat a l'arxiu de la primera televisió local de Catalunya. Hem rigut, ens hem emocionat fent memòria. Guardeu bé els vostres arxius, que són un tresor del passat. Llarga vida a les Batalletes. Ja que l'agost, com tothom sap, és mes de vacances i tothom té dret a descansar. I el que pregaríem amb ell i a tots els que ens heu vist és algun fallo que hem tingut avui, però que sens dubte el dilluns que ve ho superarem i que cada dilluns ho superarem més i més. Hem demostrat que som una televisió per al poble i una televisió que ara mateix ploro perquè no hi ha dret als que ens fan. Només dir que dilluns que ve, malgrat tot, seguirem aquí. Malgrat tot, dilluns que ve hi haurà missió. Hola, ja estic dintre. No, és que no em veia. Encara que sigui en aquests mateixos locals. I perdoneu. Repetim que confiem en l'Ajuntament i que possiblement arribarem a un acord. Gràcies, molt bona nit i perdoneu. Els qui treballem a Ràdio Televisió Cardedeu estimem profundament aquest mitjà. En aquestes 4 parets
hi ha bona part de la vida professional i fins i tot personal de cadascú de nosaltres. Però malgrat aquest sentiment i aquesta emoció, avui no vull fer com fa molts anys, certament, perquè un dia, com deia fa molts anys, vaig plorar davant d'aquesta cambra. Però avui no plorem. Ràdio Televisió Cardedeu defensarà enèrgicament la independència de Ràdio Televisió Cardedeu i no acceptarà cap mena de pressió vingui d'on vingui. Que tot el que nosaltres durant aquest període de 5 anys hem anat gravant, si bé potser ara no té encara massa valor, ben segur que d'aquí 20 anys els vídeos que hem pogut fer i aquesta memòria popular dels darrers 5 anys de Cardedeu, ben segur que en el seu moment tindran la importància que avui en dia té recordar a través de les fotografies d'en Pau Fort a Cardedeu. I acabem ja aquest resum de l'actualitat informativa. Gràcies, deia. Molt bona nit.